El Club Bàsquet Girona ja té dins les seves vitrines el primer títol europeu de la seva història, la que es va jugar a derrotar ahir a la nit a la final a Fontejau a l'Asovmash ucraïnès i aconsegueix així el seu primer títol continental després d'un cap de setmana per recordar a Fontejau. Aquest moment amb el capità Ariel McDonald aixecant la Copa de la FIBA, Fontejau serà recordat per sempre per milers de gironins. I és que aquest és ni més ni menys que el primer títol europeu que aconsegueix el Club Bàsquet Girona. L'entrenador Svetislav Pesic estava així de content al finalitzar el partit. Muy difícil para ganar. ¿A quién dedica el éxito? La dedicación. ¿A quién dedica el éxito? ¿A qué significa? Mucho. Al seu voltant hi havia tots els jugadors que entre els crits de l'afició demostraven la seva eufòria desenfrenada. Per la gran majoria aquest era el seu primer títol europeu i fer-ho amb la solvència que ho van fer i en el seu pavelló encara hi afegia un to més emotiu. Sí, creo que, como te he dicho ya ayer, se ha hecho ver un gran rival, ha jugado muy bien. Ha jugado muy acertado, estuvo un durísimo partido, pero hemos ganado. Sí, era una competición que queríamos ganar, que esta final fuera así increíble, ha habido una conexión con la gente que yo creo que va a implicar a la gente en el proyecto y queremos seguir para adelante, ¿no? Están todos muy contentos y ahora disfrutar con esta ciudad que se mereix. Això sembla, ¿no? No volen bona sort a tot l'equip. Ja que estem contentíssims, no, ara celebrar-ho, que se'ls fa la pena. L'últim partit, però no va ser gens fàcil organitzar la fase final, era un avantatge, però també un risc, i més després de l'exhibició de la semifinal. Però ahir la pressió no va poder amb l'equip. El títol es va quedar a Girona després d'un partit per recordar, amb l'Asovmash jugant al límit de les seves possibilitats i amb un protagonista clar, Ariel McDonald, l'encert ofensiu del veterà capità de la Casbayu que es va posar en tot moment l'equip a les seves espatlles, va ser infrenable per uns ucraïnesos que van donar tot el que sabien i més. El partit va iniciar-se amb un McDonald esplèndid que arribava a la mitja part ja amb 18 punts. La Casbayu al tercer quart però va tenir una petita baixada i s'arribava a 3 minuts del final amb un empat de 67 en el marcador i molts nervis. Aquí va ser on Fontejau va fer valer el seu factor pista i els jugadors van tornar a entonar-se i a creure's que el primer títol europeu es quedaria a Girona. I així va ser, a falta de 4 segons, Marko Marinović ja aixecava el dit en motiu de victòria i el pavelló va embogir amb una eufòria i cridòria dignes del títol aconseguit. El pavelló de Fontejau ha estat aquest cap de setmana testimoni en primera persona d'un dels moments més importants de la història del Club Bàsquet Girona. I és que la Casbayu ha aconseguit ja el seu primer títol europeu, la Copa de la FIBA. La victòria de la Casbayu en la Copa de la FIBA va donar 1.000 imatges. A més d'aquestes, a la grada i a la pista, després els aficionats van continuar la festa pels carrers de la ciutat. Prop de 500 seguidors, pràcticament tots vestits amb la indumentària del club gironí, van celebrar el títol a la plaça de Correus. Els aficionats van estar cantant i animant fins a hores després que l'àrbitre xiulés al final del partit i van corejar els noms dels jugadors de l'equip. Quina passada és Víctor Sada o Marc Gasol van ser dos dels càntics que més es van deixar sentir. A més dels seguidors, molts curiosos es van acostar a aquesta celebració poc usual a la capital gironina. Fantàstic, fantàstic. I ara ja anem a més. L'any que ve a la Champions. Espectacular, encara no ens ho creiem, ja ho he dit. És apoteògic. No ens ho esperàvem. De puta mare. Em perdó, però sí. Hem guanyat la Copa, xaval. Bueno, campions. Campions, campions. Ha gustat, ha gustat.
I per fi ho hem aconseguit. I bueno, ja veieu la gent. Home, perfecte. Tu, cuita, tinc 40 anys i és la primera vegada que guanyem una cosa important. I el que ha de ser és que no sigui la primera, això. Això per Girona és bo. Per Girona, i penso que és la... serà l'arrencada del bàsquet gironí. No hi ha sostre ara mateix. Ara no hi ha sostre. No ens podem pas parar aquí, només hem d'anar augmentant títols. Ha estat terrible. La definició és terrible. Feia molt de temps que ho esperàvem i... una cosa així es veu cada dia. Que voti Girona! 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 Aquest 15 d'abril a Girona passarà a la història pel fet que el club de bàsquet de la ciutat ha aconseguit el seu primer títol i com a lloc improvisat per celebrar triomfs, ja que el club bàsquet Girona no n'ha celebrat mai cap, s'han reunit aquí prop de 200 aficionats del club bàsquet Girona a la plaça Independència. La festa, com poden veure ara mateix, està candent i és previst que s'allargui tota la nit. Avui Girona, com aquell qui diu, no dormirà. Com que no cada dia es juga una final europea i la llotja de Fontejau estava plena a vessar. No hi havia el president de la Generalitat ni la secretaria general de l'Esport, però sí que hi havia un bon grapat de polítics i gent vinculada ara i en el passat amb la història del club. Tots aquests van presenciar com per primera vegada un equip gironí de bàsquet assolia un títol europeu. I aquestes van ser les seves reaccions al finalitzar el partit. Bé, hem patit en la final... 7 punts són pocs pel que havia de ser, però suficients per guanyar un gran campionat amb una organització que està bona, una gran aportació a la ciutat i una autèntica promoció pel bàsquet i pel creixement del bàsquet a la ciutat de Girona. Jo crec que per Girona vol dir situar-se a Europa. I mira, per l'esport català vol dir que no tot és Barça, també és important. I sobretot significa per l'esport català significa consolidar una altra plaça internacional. No tot és Barça, tenim Girona, tenim la penya... Bé, això està molt bé. Home, això és molt important per la ciutat, per l'equip, per l'afició que depassa la ciutat, diguem-ne, tot aquest pavelló, que cada 15 dies ve molta gent, anem amb un equip que està portant una molt bona temporada i aquesta Final Four doncs, ha estat un repte per dir som aquí... Volem fer una bona temporada i ara, entremig, tenim una Copa Europea, que això és molt important per la nostra ciutat. Bé, la Diputació des de bon principi vàrem veure la transcendència d'aquest esdeveniment i potser una mica de premonició de que això acabaria tan bé com esperàvem tant, tots. Per tant, avui el que significa això no és res més que un llançament a nivell, no sé, europeu, mediàtic, de la Girona, perquè a la Casbayo i en aquests moments, i a la Diputació ho hem de dir ben clar, no és només la ciutat de Girona, sinó és la província, les comarques, les terres de Girona. Per tant, endavant i molt satisfets d'haver apostat d'una manera decidida des del primer moment. És que no vam dubtar ni un moment nosaltres. Home, jo penso que les comarques gironines han fet un esforç molt important per tenir bàsquet d'èlit a la nostra ciutat i a les nostres comarques. S'hi han implicat les institucions, està demostrat, i s'hi ha implicat la societat civil. Per tant, el projecte ja estava fet, ara convenia acabar de culminar el projecte amb un gran títol europeu. Tenim el títol, tenim la satisfacció de poder-lo celebrar i de compartir-lo amb els afeccionats, amb la societat gironina, amb les institucions. Un gran dia per les comarques gironines. Veure tanta gent, tota la gent de Girona i totes les comarques gironines tan entusiasmada, tan contenta amb la celebració d'un títol. Els gironins, sempre ho dic moltes vegades, estàvem acostumats a anar a celebrar títols del Barça. Ara ja no, ara anem a celebrar títols del Girona i del Girona que es veio. I veure la gent cridar Girona fa que molta gent, quan ser del Barça, que a vegades faci més del Girona i ens fa més sentir més gironins i disfrutar de l'esport. Jo crec que és el títol més important que s'ha guanyat mai a la història esportiva de Girona, per tant, bueno, ja us imagineu-vos el que és. I l'any que ve l'Eurolliga, eh? I vinga, vull celebrar, festa major a tots i... A nivell personal, doncs, bueno, és una gran alegria.
A nivell també personal, doncs, bueno, és un títol que és un títol que no és un gran títol, però bueno, jo crec que per a les nostres aspiracions és un pas endavant per al club, per l'entitat, per la ciutat, que jo crec que ens el mereixíem, no? Degut al treball que hem fet durant tota l'any. És una cosa impensable, fa uns anys enrere, que poguéssim jugar una lliga europea i amb possibilitats de guanyar-la, i realment és un fet històric que no sé quants temps tardarà a poder tenir aquesta possibilitat. És que és algo inexplicable, o sigui, crec que tots els esforços de molts anys ara són recompensats. Crec que hi ha molta gent anònima que segurament no sortirà durant molts anys a la tele i no hem sortit a molts moments històrics com el que hem viscut avui, que es mereixen un petit reconeixement, crec que l'esforç de tants anys. No? Realment ha valgut la pena tots els esforços de tants anys de gent que hi ha anat posant el seu gra de sorra per viure l'apoteosi que hem viscut aquest cap de setmana. En primer lloc, avui estic molt content, estic molt, molt satisfet d'haver guanyat aquest títol, satisfet perquè la gent de Girona doncs, l'estava, jo diria que l'estava esperant, i per altre costat ho ha demostrat en la grada, no? O sigui, cantant, allà cridant, ha sigut una festa fantàstica. I per altre costat, veure en Pessic, una persona que ja té no sé quants títols a casa seva, doncs aquí encara disfrutant doncs, com un jugador més, passejant la copa amb il·lusió, amb ganes. Bé, això ha sigut fantàstic. Exceptuant Ariel McDonald, Gregor Fuchka i Darrell Middleton, aquest era el primer títol europeu de clubs per la resta de jugadors del Club Bàsquet Girona. Per aquí no era una novetat, era pel seu entrenador. Svetislav Pešić és el tècnic de tota Europa amb més títols aconseguits la darrera dècada. Tot i ja està acostumat a aixecar copes, ahir el iugoslau ho va celebrar com si fos la primera vegada. El pavelló de Fontejau sabia que, a part del títol aconseguit, tenia darrere seu una feina amb nom i cognoms, Svetislav Pešić. El tècnic de la Casbayo ha viscut com si fos la seva primera eliminatòria, aquesta Final Four, i ha deixat anar tot el seu temperament i el seu geni damunt el parquet aquest cap de setmana llarg. Ja en el primer partit contra l'Estudiantes es va veure un Pešić molt motivat i agressiu que no va deixar que els seus jugadors es desinflessin i els va fer estar concentrats durant tot el partit. El iugoslau no va dubtar a encarar-se amb els àrbitres i va deixar anar tot el seu temperament. El públic de Fontejau sap del canvi de mentalitat que ha portat l'entrenador en el club i del caràcter guanyador que ha inculcat en els seus jugadors, i ja en el moment de sortir a la pista ha estat sempre un dels més coratjats i aplaudits. Pešić en tot moment ha tornat aquesta confiança a l'afició i ha agraït sempre les mostres de suport que ha rebut del públic de Fontejau. Sobre aficionados, solo una palabra. Yo pienso que definitivamente Girona con estos aficionados mostrado que tenemos no solo un buen equipo, pero tenemos también la gente que tiene un buen equipo. L'actual entrenador de la Casbayo continua sumant títols més de dues dècades més tard del primer i sense haver perdut ni la motivació ni la fam de victòries. Lligues i copes en tres lligues diferents, campió del món amb Iugoslàvia, d'Europa amb la mateixa selecció i amb Alemanya, guanyador de l'Eurolliga, la Copa Korać i la FIBA Cup, Svetislav Pešić té un palmarès per enmarcar. I si Pešić va posar-hi la seva part des de la banqueta, sobre el parquet el qui es va posar a l'equip a les espatlles va ser el capità Ariel McDonald. El base que està visquent la seva segona joventut va ser el millor jugador de la Final Four i una peça clau perquè la FIBA Cup estigui a les vitrines del club. Té 35 anys i és l'autèntic cervell de la Casbayo Girona sobre el parquet. Veterà i amb gran experiència a Europa, Ariel McDonald volia un altre títol europeu i a Girona va fer tot el possible per sumar-lo. 21 punts a la semifinal, 25 a la final i una autèntica classe de sang freda i coratge van ser mèrits més que suficients perquè el capità hagi estat escollit el jugador més valuós d'aquesta fase final. A l'igual que el seu entrenador, pocs dirien per l'efusiva manera com celebrava el títol que aquest jugador és un col·leccionista de guardons.
El base i capità de la Casbayo és un campionat que ha guanyat lligues amb l'Olimpia de Ljubljana, el Maccabi de Tel Aviv i el Panathinaikos. Precisament amb aquest darrer club també va ser campió de l'Euroliga i també ha guanyat la Suproliga amb el Maccabi de Tel Aviv. Harry el McDonald és l'autèntic líder de la Casbayo dins el parquet i ahir quan més falta feia el dia que el bàsquet gironí podia guanyar el seu primer títol continental, McDonald va estar a l'alçada de la situació. El resultat final va d'omplir d'alegria el veterà capità que va saltar la pista amb el seu fill per celebrar la FIBA Cup. I si la Casbayo Girona ha estat la cara d'aquesta final four, la creu ha estat l'Estudiantes. Els madrilenys venien recolzats a Fontejau per un miler d'aficionats, els quals van sortir més que decepcionats d'aquesta darrera fase europea. Els jugadors entrenats per Manolo de Pablos arribaven a Girona amb una ratxa de 12 victòries consecutives en Lliga, una de les quals en aquest mateix pavelló de Fontejau. L'entrenador, que no havia perdut encara cap partit amb el seu equip, ho va fer a Fontejau i per partida doble. A més, les dues derrotes van ser d'aquelles que fan mal. La primera contra la Casbayo de 31 punts i la segona per 18 punts contra la Virtus de Bolonya en la lluita pel tercer i quart lloc. Després d'una trajectòria més que positiva, no és d'estranyar que els madrilenys quedessin amb aquesta cara. El camí per arribar fins a la final fort i endur-se el títol de la Casbayo ha estat molt dur, amb viatges molt farragosos i on els jugadors gironins han hagut de jugar 2 i 3 partits per setmana. De tota manera, aquest viatge ha estat triomfal, guanyant 16 dels 17 partits que han disputat. Aquest camí va començar el mes de novembre amb la primera lligueta, on la Casbayo va guanyar els 3 partits de casa i els 3 de fora. Les víctimes varen ser el Šiauliai de Lituània, el Maccabi de Rijon, Israelia, i el Gravelines francès. En segona lligueta, la Casbayo també es va desfer a casa i a domicili de la Virtus de Bolonya, el Dijon francès i el Kalev d'Estònia. L'única derrota va arribar ja en la darrera fase abans de la final four, en l'eliminatòria directa contra el Panionios. Allí la Casbayo va perdre a Grècia, però al guanyar els 2 partits, el seu pavelló es classificava per aquesta final a 4. I aquí la història ja és coneguda. Estudiantes a semifinals i l'As of Mash a la final van ser els 2 darrers tràmits per a l'obtenció del primer títol europeu del club. Fins a dia d'avui, el palmarès del Club Bàsquet Girona era més d'il·lusions i d'esperances que no pas de títols. Dues lligues catalanes, una aconseguida aquest mateix any, marcaven l'historial de guardons del club. Les semifinals de la Copa Cor en l'any 99 eren fins ahir l'única proesa europea. La sala de trofeus del Club Bàsquet Girona té des d'ahir el seu principal baluart, una Copa Europea, la FIBA Cup. El bagatge europeu del Club Bàsquet Girona fins aquest any es reduïa a 3 participacions, totes 3 a l'antiga Copa Courage. El 1989, l'aleshores Balbi Girona participava per primera vegada en una competició europea i va caure eliminat en la segona ronda. Fins 10 anys després, la temporada 99-2000, l'equip gironí no tornaria a trepitjar per aquest europeu i llavors es va aconseguir la millor classificació abans d'aquest cap de setmana. El Casademont Girona va perdre contra el Llemotges francès en les semifinals d'aquesta Copa Courage. La tercera participació europea fou un any després, la temporada 2000-2001, on van quedar eliminats en segona ronda. Amb aquesta FIBA Cup que han aconseguit aquest cap de setmana, ara les vitrines del Club Bàsquet Girona ja hi tenen una copa que farà companyia a les dues lligues catalanes. La primera lliga catalana va ser l'any 1996, quan l'aleshores Balbi Girona va guanyar el Manresa a la final i s'aconseguia el primer títol del club. La segona lliga catalana va arribar aquest mateix mes de setembre, va ser a Fontejau i després de superar el Barça a la final. I la Casbayo Girona ha aparcat de moment les celebracions i les recepcions per la conquesta de la Copa FIBA, i és que els homes de Pessic tenen el